et dono la benvinguda a Flautit, la flauta al teu ritme. Avui anem a aprendre una melodia popular francesa anomenada el Fardatxo. Té un ritme especial i sobre ell, sobre este ritme, anem a treballar també amb tres sons, amb el ti, amb el la i amb el sol. Vinga, té dues parts, anem a preparar-les i així aprendrem una nova peça que després acompanyarem a la classe de música. Vinga, ànim! Adeu!